Sí, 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 allí anaven tots igual. Si era un menut, anava, i si era un gran també. I el que a menut li ficaven més fàcil, en fi, que anaven fent, ja van tots al muntó. Per això, per això no vam aprendre molt, però anàvem el dia que podíem, perquè molts dies, i avui no pots anar, que tens que guardar de matí, i hem d'anar a guardar la ramereta. I altres dies, doncs, podíem anar. I si un dia plovia o això, tampoc no podíem anar, però anàvem quasi una hora de camí. Una hora de camí des d'on D'on vivia la Fugenta a la Llometa. Però sí, sí. I se quedaven allí a dinar també o com era? Després que ens agarràvem una bereneta que ens donaven i allí dinàvem i després a l'hora a casa, al mas del camí. I llavors ho teníem tassat perquè sabíem el que ens costava. Si sabíem fer tard, a una estada, jugat o alguna cosa. Ah, sí, sí. I alhora havíem d'estar al puesto per treballar.